La pintura, la fotografia, el disseny i el dibuix dels joves artistes igualadins que actualment cursen primer i segon a la Facultat de Belles Arts de Barcelona es pot veure al Museu de la Pell en una exposició que resumeix el seu treball. Sota el nom d'Impulsart, aquesta exposició recull el treball de 6 joves de la ciutat que exposen les obres que han fet en els primers anys de grau. Mostrar el que fa cadascú, el que hem après allà a Barcelona estudiant Belles Arts i disseny, i es pot veure doncs, una mica quina branca del món artístic toca cadascú i això, mostrar què és el que pot arribar a expressar cadascú amb la seva obra. Agafar aquest nexe comú entre tots nosaltres, que era això, compartir aquest espai acadèmic, i llavors a partir d'aquest fil conductor doncs, mostrar les nostres diferències a l'hora del procés creatiu. Per molts d'ells, aquesta és una de les primeres oportunitats que tenen d'exposar la seva obra. L'exposició és un dels esdeveniments que s'ha realitzat amb els fons dels pressupostos participatius del Departament de Joventut de l'Ajuntament d'Igualada. Els impulsors valoren el fet que la ciutat pugui veure i conèixer la seva obra. I estàvem allà a Barcelona, veiem que hi havia molta gent, molts companys que anaven exposant allà a Barcelona. Nosaltres no ens podíem moure tant per allà i vam trobar que gràcies a l'Ajuntament, doncs, amb els pressupostos participatius, doncs, podíem a proposar aquesta idea. Vam buscar algun lloc, vam trobar el Museu de la Pell i se'ns va oferir aquesta sala i vam dir, doncs, Museu de la Pell, sala lliure, doncs comencem a preparar-ho. I com ja ens coneixíem tots, perquè tots vam coincidir aquí a Igualada a estudiar, doncs ja teníem el grup fet, bàsicament. Pots ensenyar el que fas en els amics més propers o en els teus familiars, però que puguin veure-ho gent de la ciutat que tu coneixes, però que tampoc tens aquella relació com per ensenyar-los així un dia que quedes, doncs és bo, també professors que has tingut o gent que li tens una certa estima que tampoc veus molt, però doncs és bo perquè pots ensenyar el què, també pots ensenyar el que fa altra gent que està estudiant el mateix que tu i no sé, posar-ho en relació. La mostra pren el pols als futurs artistes igualadins i és una mostra del talent d'aquests joves estudiants que en molts casos no troben prou espais on mostrar la seva obra. Aquí estaves estudiant abans i de cop veuen fins a on has arribat de mostrar i portar aquí a la teva ciutat el que s'està fent allà, una altra visió del món artístic. I jo crec que és una mica molt bonic. El fet de que puguis agafar tot el que has après i ensenyar aquí a la teva gent és com apropar l'art encara més a Igualada. I crec que sí, que hi ha talent, però que també faria falta doncs, una mica més d'implicació perquè sembla que només es centri en petits moments o en que hauria de ser una cosa més general. L'exposició conté obres dels igualadins Bea Cano, Bernat Albareda, Didac San José, Júlia Estany, Lídia Guasch i Roger Costa i es pot veure fins al 10 de juliol a la Sala de les Encavallades del Museu de la Pell d'Igualada.